Un bolquer és una cosa molt habitual a les nostres llars i a la vida d'avui, enormement pràctica, perquè té una propietat extraordinària, i és que si nosaltres agafem un bolquer i li anem afegint aigua, aquest líquid groc que hi tiro és aigua a la que li he posat una miqueta de pigment alimentari, de colorant alimentari, li hem de donar una mica de temps perquè absorbeixi. Comprovarem que si hem triat un dels bolquers, sobretot per nens i nenes més grans, diguem els que tenen més quilos dels que podem trobar al supermercat, veiem que l'aigua s'absorbeix a tota velocitat i que a un bolquer com aquest li podríem arribar a posar potser un litre, gairebé un litre i mig d'aigua sense que després recalimi. Observem també que, és clar, l'aigua no desapareix, va parar a algun lloc. Això està adquirint un volum i una consistència així tova, gairebé gelatinosa. Jo ara perquè no tinc prou paciència, però si anéssim continuant lentament, anar afegint, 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 comprovaríem que el bolquer ha absorbit tota la humitat i que no regalima absolutament gens. La pregunta és, què hi ha dintre dels bolquers que tingui aquesta propietat fascinant d'absorbir molta més aigua que una esponja d'aquestes que fem servir per banyar-nos? Per resoldre aquest enigma, no hi ha res com fer una autòpsia tecnològica. Agafem un bolquer, li tallem les gomes, és el més pràctic. Obrim l'interior i descobrim que hi ha cotó de farmàcia i que entremig del cotó hi ha com una petita quantitat com d'una mena de sorra. Per separar la sorra del cotó hem de recórrer un mètode de separació. En aquest cas fem servir un tàper, un bol com aquest que tinc aquí, amb un parell de pedres a dintre, qualsevol objecte pesant serviria. Agafem tot el que puguem recuperar, posem petites quantitats del cotó amb aquesta sorreta al seu interior, intentem ja d'entrada que no quedi fet una bola, si no ja el desfem una mica, que quedi esponjós, tanquem el bolquer i comencem a remenar. De fet, hauríem de remenar una bona estona. I al cap d'una miqueta, quan tornem a obrir, si ara expulsem el cotó que hi havia a l'interior, i també traiem les dues pedres, veiem que hem acumulat una certa quantitat de sorra. Fixeu-vos. Aquesta sorra és un polímer, el poliacrilat de sodi. Després en parlarem una miqueta més. Amb aquest mètode, i si anem insistint, podem anar traient poliacrilat i, per exemple, jo, amb una mica de paciència, he aconseguit reunir tot aquest potet fantàstic. Si ara posem el poliacrilat una petita quantitat, no cal posar-ne gaire. Més o menys el que hauríem tret d'un bolquer si l'haguéssim treballat sencer. I també en aquest poliacrilat li anem afegint aigua. Observem que de tenir uns pocs centímetres cúbics, passa a tenir-ne moltíssims. De fet, diuen que el poliacrilat de sodi té la particularitat d'absorbir fins a 100 vegades el seu volum inicial amb aigua. Es forma una gelatina preciosa que als nens i nenes els encanta manipular. És molt divertit també agafar la gelatina
diverses gelatines o diverses parts de la gelatina i posar-hi pigments diversos perquè es produeix un fenomen molt maco quan es barregen els colors. Poso, per exemple, només una gota de vermell. I si ara ho remenem, els nanos ho fan amb les mans, observem que apareixen totes unes pautes precioses. I a mesura que anem remenant, colors nous. Per què li passa això al poliacrilat de sodi? Bueno, tots sabem que la matèria està composada de molècules, com aquesta que tinc aquí. Aquesta és una molècula d'aigua. Una molècula d'aigua és molt senzilla, només està feta de tres àtoms i és una estructura ultradiminuta. Però cada un d'aquests granets de poliacrilat de sodi és com si estigués fet de molècules constituïdes per milions i milions d'àtoms, com aquesta cadena que tinc aquí. Les molècules de poliacrilat tenen la particularitat de que entre les cadenes de la molècula, entre aquestes cadenes de boletes, que en el fons són àtoms, hi caben moltíssimes molècules d'aigua, com per exemple aquestes que hi acabo de posar. Si ara remenem, veiem que les molècules d'aigua s'encaixen entremig de les del polímer. I és que és un polímer que té la capacitat de fer espai entremig per encaixar-hi les molècules d'aigua. Com us podeu imaginar, el poliacrilat de sodi té moltíssimes més aplicacions que no pas les del bosquers, però això ja en parlarem un altre dia.